Hola a tots i a totes. Us explico una miqueta en què consisteix aquesta activitat. La primera cosa que hem de fer és marcar quina tonalitat és. Per saber la tonalitat hem de mirar dues coses. Primer, l'armadura i després hem de mirar en quina nota acaba. La segona cosa que ens demana és que encerclem els intervals de tercera de la melodia. A la melodia hem de mirar entre quines notes hi ha aquest interval de tercera major. No totes les terceres. Tercera major, que té una quantitat de tons i semitons específic. La tercera cosa que hem de fer és assenyalar les subdominants. Què són les subdominants? Recordem-nos una miqueta que vam veure que les escales, cada una de les notes de l'escala, se li donava un número i se li donava una importància. Que el primer grau era la tònica, que el quart grau era la subdominant i el cinquè grau era la dominant. Doncs, segons la tonalitat que vosaltres heu analitzat, hem d'assenyalar totes les subdominants. I per últim, hem d'indicar quines funcions tonals tenen els acords en clau de fa. Això de les funcions tonals significa que indiquem, en quin lloc de l'escala correspon la fonamental dels acords. M'explico. El primer acord és do mi sol. La fonamental d'aquest acord és do. Doncs hem de mirar aquest do en quin lloc de l'escala correspon. Doncs si està al primer lloc, al segon lloc, al tercer lloc, al quart lloc, etc, etc, etc. Recordo que les funcions tonals es posen números romans. Sí? Per no confondre amb altres tipus de notacions dins de la música. Espero que quedi clar. Si hi ha qualsevol dubte, m'envieu un missatget i us contesto.